Molt bona tarda, amics. Molt bona tarda, Joan. Bona tarda, Carles. Benvinguts a la sintonia de Ràdio Sal, al 97.7 de la freqüència modulada. I dins d'aquest programa anomenat Nickelodeon, aquest programa de cinema clàssic, on ja sabeu que us intentem parlar una mica d'aquestes pel·lícules històriques del món del cinema, aquestes pel·lícules que no mira ningú, que segons la gent no valen res, són en blanc i negre, mudes, plenes de defectes, ratllades, fetes malbé, horroroses, superllargues i que no valen la pena, però que després, jo ho dic de persones que conec que al principi deien, això mires, no sé com pots mirar això, i que després d'alguna manera s'hi han anat enganxant, no? I que comencen a dir, però això és interessant, està molt bé això, no? I dius, però no dèieu que això no volia res. No, és que no sé què, no? Bé, val la pena mirar aquest cinema clàssic, aquestes pel·lícules de sempre, sense les quals no s'entendria la història del món del cinema, la història del setè art. I com que és Setmana Santa, serà la setmana vinent, divendres no hi serem, tindrem festa, nosaltres ja vindríem aquí, però seríem els únics. No ens deixen. No ens deixen, no? Hem pensat, com altres anys, que us hem parlat d'aquestes pel·lícules mítiques que sempre fan per Setmana Santa, Sí. Com pot ser Ben-Hur, o La túnica sagrada, o Els 10 manaments, o coses d'aquestes superllargues, no?, més aviat dels anys 50. Molt religioses. Molt i molt religioses, bíbliques, sí. Aquest any hem pensat una cosa diferent. Aquest any, en comptes de parlar de les pel·lícules que fan sempre per Setmana Santa, Sí. parlarem de les pel·lícules que mai no faran per Setmana Santa. Exacte. O sigui, al revés. Sí, però esclar, en aquest apartat de pel·lícules que mai no faríem per Setmana Santa n'inclouríem moltes, perquè evidentment per causes morals, polítiques, etc, hi hauria moltes pel·lícules que mai no faríem per televisió en aquestes dates, però nosaltres hem triat 7 pel·lícules, sí. 7 pel·lícules només que tenen molt a veure amb temes religiosos, bíblics, o amb la vida de Crist, o etc, temes així religiosos, però n'hem triat 7 una mica per fer una mica de broma i triar aquests 7 pecats capitals que mai posaríem per Setmana Santa per televisió. Començarem per la primera, que és La última tentación de Cristo. La primera pel·lícula considerada pecat capital per nosaltres és La última tentación de Cristo, dirigida l'any 1988 per Martin Scorsese, interpretada per William Dafoe, Harvey Keitel, Barbara Hershey i David Bowie, que suposo que devia cantar també. Doncs no sé, el que sí és que feia un Poncio Pilato una mica especial. Aquesta és possiblement la pel·lícula sobre la vida de Jesús més polèmica de la història, perquè és una adaptació de la novel·la de Nikos Kazantzakis, espero haver-ho dit bé, i ens parla d'un Jesús humà en constant lluita en contra del seu costat diví i de ser, la persona escollida per Déu a la terra per donar a conèixer la seva doctrina. És un Crist que té por i que treballa de fuster construint les creus que els romans fan servir per executar en els seus compatriotes. Sí, aquesta pel·lícula va tenir molta polèmica i recordem que les lligues aquestes cristianes van fer un munt d'accions en contra de la pel·lícula, inclús van posar bombes en els cinemes. I inclús a Girona sé que algú va tenir de marxar del cinema per culpa d'aquestes amenaces de bomba aquí a Girona, que Déu-n'hi-do, per aquesta pel·lícula, que la veritat tampoc no és que sigui una cosa de l'altre món ni que sigui res especial, sinó que tracta a Crist com una persona normal i corrent. El segon pecat capital, o pel·lícula que no faran mai per Setmana Santa, és l'Evangelio según San Mateo, una pel·lícula dirigida el 1964 per en Pier Paolo Pasolini. I aquesta pel·lícula ens dona una profunda visió de la vida de Crist, on aproxima, aquest en Pier Paolo Pasolini ens va aproximar al cristianisme, al marxisme. Exacte. Curiosament, és una pel·lícula que és fidel als textos de Sant Mateu, marcant els aspectes socials i deixant de banda el missatge diví.
Sí, aquesta pel·lícula doncs, també és d'aquelles que mai ens posaríem per televisió per Setmana Santa. Tot i que alguna vegada s'ha colat, com ens ha explicat el company Pere d'aquí a Ràdio Sal, que ha colat i l'han posat per Setmana Santa. Suposo que els censors de l'època no devien captar aquest missatge marxista que hi havia dins de la pel·lícula i la devien considerar doncs, una altra d'aquestes superproduccions bíbliques. Bíbliques, sí. El tercer pecat capital és una pel·lícula de no fa pas massa, només fa un any. Exacte, molt moderna. Anomenada Dogma. És una comèdia dirigida, com hem dit, a l'any 2000 per en Kevin Smith, amb forta polèmica als Estats Units, perquè en aquesta història doncs, ens trobem en l'època actual. Hi ha dos àngels que es rebel·len contra el cel, un apòstol negre, el número 13, i una descendent directa de Crist que treballa en una clínica abortista. I fins i tot Déu té cos femení, cos de dona. Aquí, en el nostre país, per sort, es va estrenar sense problemes. Esclar, estem en una democràcia plena de llibertat i aquí aquesta pel·lícula no va tenir problemes. La veritat és que és una pel·lícula molt divertida i no deixa malament el cristianisme ni la religió, sinó que agafa una manera de veure-ho diferent, diguem-ho així, perquè imagineu-vos un 13è apòstol que sigui de color i que no surt a la Bíblia per racisme. No el van escriure en els textos bíblics per racisme. És molt graciós tot aquest cúmul de personatges que apareixen en la pel·lícula i nosaltres hem gravat així com hem pogut una petita escena d'aquesta pel·lícula molt moderna i aviam si ho intentem escoltar com podem. La pel·lícula serà moderna, però l'aparell... Sí, però l'aparell on està gravat no... Pescado y leche de cabra. ¿Cómo llamáis a esta mierda? Huevos movie con bizcocho. Bueno, ¿qué tal si empiezas a explicarnos algunas cosas? Por ejemplo, ¿cómo supiste dónde encontrarnos? ¿Sabéis qué hacen los muertos casi todo el tiempo? Mirar a los vivos. Sobre todo en la ducha. Me muero de ganas de morir. ¿Y por qué estabas mirándome a mí? Porque eres quien va a ayudarme a hacer algunos cambios en ese libro en el que tienes tanto interés. ¿El Penthouse? La Biblia. ¿Qué tienes en contra de la Biblia? Para empezar, yo no salgo en ella. Bueno, ni nosotros tampoco, y no por eso nos quejamos. Ya, pero yo tendría que salir. Él ha puesto el número 3. He ido a la iglesia toda mi vida y nunca he oído hablar de un apóstol llamado Rufus. Pero... Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do, sí. Promet, aquest diàleg promet. Sentíem parlar, de l'apòstol número 13. Sí, un tal Rufus. Sí. Sant Rufus. Que parlava, amb Jesucrist, però... Sí, però...